com pots complir fàcilment amb l'obligatorietat de la factura electrònica. Per poder treballar tant amb institucions públiques com en l'àmbit comercial privat, cal registrar i emetre totes les teves factures digitalment de manera legal. A més, el format digital garanteix la màxima seguretat, s'elimina el risc de pèrdua de documents, es redueixen els errors i s'assegura una traçabilitat total de cada enviament. Una de les millors opcions per fer-ho és a través de B2B Router, una plataforma gratuïta que et permetrà crear, gestionar, descarregar i enviar factures electròniques. Enregistra't i emplena totes les dades necessàries. Consulta el teu correu electrònic on hauràs rebut el missatge de validació d'inscripció i activa el compte. Ara ja pots entrar a la plataforma B2B Router. Introdueix les dades de la teva empresa i completa la informació d'usuari. Un cop ho tinguis tot a punt, accedeix al panell Contactes per afegir les dades del teu client. En aquest exemple, pots introduir les dades de l'Ajuntament de Montgat que veus a la pantalla. Quan tinguis les dades del client o proveïdor, pots crear la factura dins del panell Ingressos. Selecciona el client. En aquesta nova pestanya, omple les dades de la factura i introdueix l'IRPF i l'IVA corresponents si és necessari. Seguidament, escriu els conceptes de la factura, la quantitat i el preu de cadascun. Si vols afegir un nou concepte, fes clic a Afegir línia. Pots incloure anotacions addicionals als panells de sota. Per acabar, fes clic a Desar i vista prèvia. Comprova que la factura sigui correcta i clica al botó Emetre i enviar. Amb aquest pas, hauràs enviat la teva primera factura electrònica. Recorda que també pots descarregar la factura en format PDF si la vols imprimir o desar al teu dispositiu. Ajuntament de Montgat.